Maria Bosch, no, Manso no hi és. Marina. No, un altre. No tan gruixut. Si algú que sigui una mica més alt, fem un vent. Bueno, pues ara... I a més el Fabri no el poden trepitjar. Sí, Vale. No el poden. En Jordi l'he vingut a jugar l'any passat o fa 2 anys contra tu, vale? Puta mare! I bueno, la primera. I la pizarra, on està la pizarra? Ja us podeu espavilar amb feixar i venir cap aquí, La pizarra? Falta un dos. Mira, mira.